lluitaré jo en busca de pau. Portaré en la bandera jo la calavera cruel, per així indica bé que mai no pararé fins a la fi i així aconseguir el planeta en pau. Potser que la vida jo perdré, però fidel haig de ser. Veig que hi ha una interferència en la imatge de la pantalla. Què deu ser això tan estrany? El capità Harlow. La piràmide del fons del mar. Kai, enfoca la part borrosa i amplia-la gradualment fins a veure el centre de la interferència. D'acord. Amplio la imatge. El centre de la interferència és a les Bermudes, a la regió del Triangle de la Mort. A les Bermudes? Bé, baixem. Serà agradable surar sobre el Capità! Capità, no valdria més la pena perseguir els Masoni? Que no vols tornar a la Terra? Venjar el meu pare és el que més m'interessa. Els odio, els Masoni. I si la interferència està causada pels Masoni? Pels Masoni? Sí, Tadashi, és molt possible. Falten 10 segons per penetrar l'atmosfera terrestre. Engegueu els motors. Tots al seu lloc. Tots al seu lloc. Endavant. L'angle de baixada és de 60. No es pot veure la interferència des d'aquesta alçada. Que és estrany. No havia vist mai la Terra d'aquesta manera. Primer ministre. Estúpid! No em parli mentre estic jugant al golf! Harlock ha tornat. Què? Que el Harlock ha tornat? Sí, és al mar de les Bermudes. Què? A les Bermudes me n'alegro. Reunirem totes les forces per atacar. No, això no ho podem fer! A propòsit, per què no juga amb mi? No, detesto el golf. Vostè s'ho perd. Bé, me'n vaig cap a l'altre forat. Aquí tenim el centre de la interferència. No es veu res d'estrany. No hi ha cap reacció. Tot és normal. Però vist des de l'espai, segur que és aquí, el centre de la interferència. Capità, potser hi ha alguna cosa al fang. Sí, potser sí. Tirem la bomba número 1. No, la bomba número 1 faria un forat molt gran, capità. Va, sisplau, deixi'm que la tiri jo. Deixi-m'ho fer, estic aquí per això. Molt bé, molt bé. Ben recte, així. Ara la llançaré. Fora! No facis soroll o et pelo! És una piràmide. Una piràmide. Feia temps que ho sentia dir, però no sabia si creure-m'ho.
Capità, hi ha uns escrits a la cara. Semblen les mateixes del gallardet de Masoni. Els Masoni, com esperàvem. Rebem un fort senyal lluminós. El detector del moviment d'ones es belluga molt. Pugem a la superfície, ràpidament. De pressa, cap amunt. No, no podem escapar. Ens atrau. Avaria? No, no n'hi ha cap. Aproximadament uns 10 metres de proa estan enfonsats a la piràmide. Sotskapità, que no entri aigua. Faci servir la pressió de l'aire. I què farem? Doncs entrarem a la piràmide. I jo també. Sembla divertit. Sisplau, capità, porti-m'hi. Què és això? Sembla un gran òrgan cerebral. És viu. Sotskapità, on és el Tadashi? Kai, el Sotskapità i el Tadashi s'han perdut. Busca'ls, jo seguiré endavant. D'acord. Repel·len l'energia des del fons. Una princesa dorm a la piràmide. Que és el cementiri de Masoni, potser. Quina Masoni tan bonica. Per què ha deixat l'Amazoni on era? Podríem baixar amb la càpsula i portar el cos de l'Amazoni. No, no ho hem de fer, això. L'Amazoni està enterrada tan delicadament que no vull fer malbé la tomba. No és morta. Deu preparar alguna malifeta. És la nostra enemiga. Sí, estic d'acord. Amazoni és l'enemic. No hem de tenir tants miraments. Exactament. Sigui com sigui, jo no ataco la gent que no es pot defensar. Vull viure i morir segons les meves creences. Aquest Amazoni, que dorm per sempre, compleix amb la seva missió lluny de la seva llar. És gran. Gran? Masoni és la invasora. L'enemic odio Masoni. Odio els Masoni. S'ha submergit. Vol destruir l'Amazoni de la piràmide. Sí, per ell, tots els Masoni són enemics seus. Que estrany. La piràmide ha desaparegut.
Masoni, per què? Per què? Tadashi! Va, torna! Atraparem l'Amazoni! Capità, les plantes marines es van convertir en Masoni. Sí que eren Masoni, unes cares maquíssimes de dona. Per què? Bé, ja ho veus. Ara les Masoni tornen a ser plantes marines. Però eren Masoni sense cap dubte. Capità! D'acord, analitzarem aquestes plantes marines i esbrinarem el seu secret. Som-hi! Examinem-les! Ja tinc feina! En què estàs pensant? El gallardet que va arribar del cosmos. Hi havia les mateixes paraules que la piràmide. Paraules Masoni, com les plantes marines. Però què és Masoni? Quan varen anar a la Terra? Jo tampoc ho sé, Tadashi. Capità, ja tenim el resultat de l'anàlisi. Vinc a dir-vos el resultat dels anàlisis que he fet al laboratori. És molt preocupant. Mireu. El mateix tipus de plantes marines es troben a la Terra, a les zones Maia, Inca i Àfrica. I a molts indrets de les ciutats del Japó. A les ciutats del Japó? Què? Moltes de les dones que van matar el meu pare s'amaguen al Japó. I jo estic aquí sense fer res. Capità, a mi em sembla que això és un problema molt seriós. Sí. Què? Trobar Masoni entre la gent? Sí, immediatament. És absurd! Si jo fes això, perdria el meu càrrec i la gent es pensaria que estic tocant a l'ala. No, no ho faré. Com vulgui, però jo ho faré a la meva manera. Calla, pirata! No et deixaré pas fer-ho a la teva manera! Cridi al general Kirita i que detingui aquest pirata! No em podrà detenir, primer ministre. Què vol fer? Fer-ho a la meva manera. A mi te'n va fa que hi hagi aquí aquest gallardet, o no? A mi també. Si a tu no t'importa, a mi sí. Moriràs, Masoni.
continuació el treball de Takeru Komatsu. Les seves creacions ara valen 25 cèntims. Són de moda. Aquests vestits els estaran bé a tots. Han matat un home amb un B-547. Què? Un altre home? Aquests maleïts pirates, només queda un recurs. Reuneixi tots els destacaments. Ciutadans, estigueu preparats per un cas d'emergència. Ciutadans, estigueu preparats per un cas d'emergència. No sortiu de les vostres cases. No sortiu de les vostres cases. Harlock i la seva fúrria són per aquí. Són molt perillosos. Aviseu la policia de seguida que els descobriu. Amb tants soldats no podem anar més lluny. Per moltes dificultats que em posin, jo he d'anar a un lloc i aniré. Com? Què dius, que s'han escapat? Vaja, estic envoltat d'idiotes. Espereu. Sempre que en Harlock ve a la Terra, hi ha un lloc que visita de totes. Allà el podríem atrapar. Segur que vindrà el Harlock. Sí, segur que sí. Vindrà, passi el que passi. Sempre fa el mateix. No hi podem anar amb tants soldats pel mig. Aquest lloc està molt ben guardat, capità. Sí, tens raó. Canviem els plans. Marxem. Ei, que és perillós saltar al mig del camí! Oh, vostè és... Doni'm aquesta arma. Harlock! Te'n recordes de mi, Tammy? Sí, és clar que me'n recordo. Per fi ha vingut en Harlock. Vinc a veure't. T'atraparé, Harlock. La Tammy és al gimnàs, general. No dispareu. No la podem ajudar. Foc!
No podem seguir endavant. Foc! Foc! Tam, estàs bé? Estic bé si estàs amb mi. Tami. Foc! Ja està fet. Tami. Hem vençut en Harlock. Hem guanyat. Hem guanyat. Viatjar en l'espai avui, en la gran nau espacial, us pot semblar potser un plaer boig i juvenil. Podreu veure i contemplar 1000 paisatges i un gran sens fi de visions que us induiran més enllà del bé i del mal. No dubteu, veniu, puig mai més no ho podreu oblidar-ho ja. Entre milers d'estrelles lluny, un somni ideal viure podreu. ハーロックはマゾーンの将校を捕らえた。ただしの避難を背にマゾーンを逃がすハーロック、そして追うただし。その時マゾーンの大艦隊が姿を現した。宇宙海賊キャプテンハーロック、女王の宇宙艦隊をお楽しみに。